aquesta pràctica de l'estat espanyol... L'Ajuntament de Cardedeu aposta per intensificar esforços per una comunitat igualitària. En el primer ple ordinari de curs, Esquerra Republicana va presentar una moció per la defensa del dret de les dones a accedir al treball en igualtat d'oportunitats. Aquesta moció comptava amb l'adhesió dels grups municipals de la CUP, Gent pel Canvi, Convergència i Unió i el PSC. La proposta va obtenir el recolzament d'una àmplia majoria del ple, amb 15 vots a favor i una abstenció per part del Partit Popular té efectes en, en el que fa en l'àmbit del treball, per exemple, no? de, doncs, que s'apliquin plans d'igualtat en l'àmbit del treball, que hi hagi equiparació, no? pel tema d'equiparació de salaris, etc. I pel tema, pels càrrecs de responsabilitat. I, i nosaltres, d'alguna manera, el que l'hem vist també com un lligam amb el, amb el que estem fent aquí a nivell municipal, doncs que també doncs hem impulsat un pla d'igualtat o estem impulsant un pla d'igualtat, doncs per veure totes aquestes mancances i detectar-les i aquestes lleis doncs acompanyen també a, a, a el, al treball municipal, no? Les aquestes lleis podien acompanyar aquesta feina que estem fent. Aquesta moció es presenta com a punt de partida d'una legislatura on es plantegen diverses accions al voltant de la lluita per la igualtat de gènere i la coeducació. Des de la regidoria d'Igualtat ja s'ha anunciat que la propera setmana es farà públic el projecte d'implantació de coeducació en diversos centres escolars del municipi.